Només hi ha una resposta a les negatives constants que ens impedeixen progressar com a país. El sí clar i rotund de la gent d'esquerra. Sí al benestar de les persones. Sí a la feina digna. Sí a un nou país, net i just. Sí a la capital de la justícia, del benestar i de la igualtat. Sí a una Barcelona que lideri i serveixi Catalunya. Des dels nous ajuntaments farem el nou país. Ara, el sí més important l'has de dir tu. Vota nou país. Vota Esquerra Republicana.